Bueno, doncs... Bé, doncs... Què n'has pensat portar-nos? És que m'has agafat una així una mica en fred, no? Com els pixats al ventre, no? Com diria en Súper Massanet. A Besiberri Nord, que és una muntanya... A Besiberri Nord. I d'una muntanya de 3.014 metres d'altitud. Qui no ha anat mai a Besiberri Nord? Per dir alguna cosa, digue'm algú d'anat. Tothom ho coneix? Tothom coneix Besiberri Nord? Vostè coneix Besiberri Nord? Un micro, un micro, un micro. És d'aquí al cantó, no? Sí, no? Amb els majorets anirà, no? Sí. Bueno, molt bé, gràcies. Molt bé, Carles, moltes gràcies per tot el que ens has explicat avui. Esperem retrobar-nos molt aviat amb més històries de l'estiu, amb els esports. Demanem la presència al nostre plató del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Maçanet de la Selva, el senyor Josep Barceló. Senyores i senyors... I ara què? Haig de deixar el guió. Senyores i senyors, amb tots vostès, l'increïble, inigualable senyor Barceló. Els donem, doncs, un fort aplaudiment per ell. El senyor Barceló puja a la taula on es troben situats els nostres dos herois, en Carles Rubio i l'Àngel Pions. Jo sóc un heroi? Sí, no? Ets l'heroi número 1 del programa. Ala, ala. Bueno. Perquè sempre estàs amb el Súper Massanet, que sí, tal, i així va. Hola, senyor Barceló, moltes gràcies per la seva presència sol davant el perill del club tenis Massanet. I sigui molt... No volem fer el programa, fer-nos el programa nostre, sinó que és de vostès. Ja que l'objectiu del programa és transmetre allò que passa al seu costat, les seves inquietuds i, en definitiva, tot allò que vostès pensen i senten. Transmetrem amb total independència i objectivitat l'esperit maçanetenc, l'esperit de la nostra vila, i aquest és el nostre objectiu. A més, oferirem una comunicació oberta i totalment receptiva. Dit això, ja només desitjar-vos que disfruten d'aquest programa tant o més com nosaltres hem disfrutat fent-lo. A partir d'avui i fins al cap de setmana del 21, 22 i 23 de setembre, en total uns 8 programes, parlarem del que vostès parlen, pensen i senten. I és que d'això, tot Massanet en parla. Seva mare, jo no hi deia que ja li portava temps rondant el cap. Sí, sí, sí. Bueno, ho va proposar i es van decidir entre els pares, els fills van decidir tots. Com que totes estaven engrescades, no? Estaven engrescades, doncs... doncs per què no, no? Sí. I si hagués sortit de fer un... No. Ah. No. I bueno... Què anaves a dir, Alto? No, res. Res, que si hagués sortit de fer un... Qualsevol altra sensació, no? Exacte. No, la veritat és que no, que són gent seriosa, són gent formal, estem aquí en una imatge que no és. No, la veritat és que són gent formal i va quedar demostrat i ha quedat demostrat en aquest reportatge que acabem de veure. Després de veure aquest reportatge, parlarem amb el responsable del casal de jubilats, no? Sí. Aquest any, i ens explicarà les novetats de l'any que ve. Doncs què tal si rebem ja el senyor Joan Figueres amb un fort aplaudiment, sisplau. Bona nit. Bona nit. Ha vist aquest pot de la llibreria Pa? Sí. Just? L'ha vist sí. O no? Sí, sí. Li agrada? Sí. Molt, m'agrada, molt. Doncs ha d'anar a l'Avinguda de Catalunya a comprar-lo, sí. Està bé. Va. Al carrer Dolors. Ah, al carrer Dolors. Al carrer Dolors hi ha una botiga, no? Al final del carrer Dolors. Com es diu la botiga? Confeccions Clara. No, no ho pots dir perquè no ens patrocina. Ai. Se va escapar. Se va escapar. Bueno, a quines entitats estàs? Millora per Massanet, que és el que volem tots, sí, definitiva. Sí, sí. I doncs molt bé, doncs, després d'aquesta entrevista, moltes gràcies, Toni, però quedis ara un moment perquè li vull presentar una persona emblemàtica dins del nostre programa, una persona que diu ser molt per Massanet. Bueno, vostè mateix, miro. Hombre, el Súper. L'heroi de Massanet, no? El Súper Massanet.
Has apagat el foc, ja? Diu que se li acaba el temps. Saps què li passa? Sempre que ve alguna embargadura li haig de vindre a treure les castanyes del foc. A veure, és un noi que està començant, no sap què ha de fer, i ve una persona important com és el senyor alcalde de Massanet i necessita algú formal com jo. Algú que sàpiga comportar, algú que sàpiga comportar... Vostè ha vist aquests calçotets? Són els més famosos de Massanet. O sigui, aquests calçotets... Sí. Ensenya'ls, home, ensenya'ls a la gent, home. Diu que hi ha sota també, eh? Diu que tens super conegut. Vaig el conèixer molt bé, avui, a sota. No, vull dir, perquè van jugar amb el hockey junts i... Ja... Diu, sí, perquè ell està apuntat a totes les entitats, com que és tan fort. O sigui, no va cap, però està apuntat a totes. Tinc molts de calés. Jo crec que és un bon moment ara perquè tu ja hem parlat abans. Penso que vaig a dir públic el que hem quedat, no? Arribo a dir que sos tu i no m'accepta el projecte. És que tu veus normal. En sèrio, mira't a tu mateix, mira't al monitor, mira't. Em penso que no t'has vist mai encara. Ho veus normal, això? És que a les cases antigues no hi ha televisió. Primer de tot, mira la gent del públic, veus que tots van vestir normals, que tots... Sèrios, formals... Qui més, qui menys... Sense faltar respecte a ningú. Bueno, ara m'estàs... Com ha anat i tal. Quina okay. Llegenda ens explicaràs? El lladre del Pardell. El lladre del Pardell? O Pardell, bueno, segons el com Pardell. És... El Pardell. De Can Pardell. Estàs liant. El Pardell és una masia d'aquí a Massanet, a sobre Can Segués. I és el lladre de Cal Pardell o Pardell. Bueno, deixo que l'expliquis a la gent. Vale. No me l'expliquis a mi només. No. Que tothom et pugui disfrutar. Molt bé. Gràcies, casal de jubilats. Moltes gràcies. Quanta gent que ha vingut del casal de jubilats, eh? Moltíssima. I pensa que tots tenen més de 65 anys. Bueno, doncs... Passa que el temps... Abans de la porta i tot. El que passa que el temps... Comprovar-ho. Que el temps passa en va per alguns. Em sembla que no passi el temps. Sí. Bueno, però el temps passa igualment. I que va passar factura. Bé, doncs... Bé, doncs, m'agrada molt el marc incomparable que sortia de fons a l'entrevista. No, però... Se semblava d'un programa que feia la Lloi Bertran. Lloi Bertran, per cert, què diria la Lloi si veiés aquesta làmpara aquí? La làmpara? La làmpara? Ostres, una làmpara aquí. I d'on l'hem tret aquesta làmpara? De la botiga de Cordora. De Cordora? Jo n'és de Cordora. Doncs està a l'Avinguda Catalunya. Per cert, està darrere casa teva, no? Ah, no, que no es pot dir on vivim perquè no vinguin i tal. Bueno, doncs estava darrere d'una casa. Ja ho deia el senyor Germà, si vens a comprar, vés a l'avinguda, no? Sí, però l'avinguda no la patrocina, per tant, no has dit res, borrem. Borring. Vale. Vale? De Cordora. Centrem-nos en De Cordora. Doncs aquesta... Tres, els vas a buscar. Ara mateix, aquestes imatges que estan veient són imatges de casa seva, on té l'exposició, sí. I aquests són articles d'alguns diaris que han parlat de vostè durant els últims 50 anys. Aquest és el correu, no, aquest és el de Sitios de Girona. Els Sitios de Girona, sí. Que és l'antic diari de Girona. Sí, l'antic, anem als Sitios d'aquell temps. També hi ha aquí articles del Correu Català. Aquí hi ha el Rolls, que em va agradar molt, sí. Perquè resulta que és un edifici que llavors... Sons, un fort aplaudiment per a mi. Gràcies. Bueno, avui la Roser no ha pogut estar entre nosaltres, no? No, doncs explicaré jo la llegenda. I qui millor que tu, eh? Va, no faria tan bé. Va, explica'ns. Què passa? Perquè hi ha la càmera, perquè si no... És un lligon, eh? Me'n vaig. Perquè hi ha la càmera, perquè si no... No, jo que intentaria, però allò no es deixaria. Mai es deixa. I és mira que li dic, mira que t'ho dic, eh? No. Va, anem per la llegenda. Anem per la llegenda que tu... Acabem ràpid, I després... Vale. Quina llegenda ens explicaràs, doncs? Doncs us explicaré el pont del dimoni. El pont del dimoni. Dimoni. Vale, molt bé. Doncs perfecte. Doncs que vagi tot molt bé i et deixo que et guanyis. A tu ens veiem quan vulguis. O les dues, però no haureu tu i la Roser. Bueno, ja ens ho pensarem. Vale, som dues, ja ens ho pensarem. I si volen venir més, no hi ha cap problema, saps? Sí, em penso que la setmana que ve hi haurà alguna altra col·laboradora nova. Sí? Pots avançar com es dirà? No. Ah, no, ja ho veuràs, no, ja ho veuràs. Sorpresa, no? Sorpresa. Com la d'avui. Per cert, portes el... Ah, no, és el dimoni portes, no? Sí, bueno, pues... Està una mica inspirat en la teva llegenda? És dels diables de Tordera. Bueno, diables, dimoni... Ja queda bé, home. Que sí? Jo crec que tu eres la persona més adient per explicar aquesta llegenda. De dimonis, i això? Sí, clar.
Què vols dir amb això? Què vols dir amb això? Et relaciones amb algun dimoni? No. Bé, doncs, Esther, doncs, acomiadem-lo amb un fort aplaudiment. No t'entenc. Això de les fans entre Martí i jo. Ah, però així tu no saps els fans que tens? No, no, que va. I els fans, tampoc? No, encara menys. Però tu els veus a vegades i... Bueno, sí, un de vist, però... Però què?